Y para fixar posició per part del grup Podemos, el seu síndic. Per un temps màxim de 4 minuts. Gràcies, senyor president. Molt bé. Jo volia recordar, vostès ja ho saben, que la divisió provincial de 1833 era un model centralista i uniformador d'inspiració francesa. Però el problema no és a soles la pervivència de la província, sinó que vostès confonen la província en la diputació. El llibre verd dels governs locals intermitjos ja ho plantejava fa anys, aquesta reflexió. El problema és que les diputacions han sigut institucions lligades a la ineficiència, la duplicitat, la corrupció i, a més, són institucions no democràtiques. El sistema actual d'elecció dels diputats és un sistema majoritari basat en partits judicials que de vegades ni existeixen realment, perquè ja s'ha modificat el mapa dels partits judicials i, en canvi, la diputació continua triant-los en un mapa inexistent. Però, sobretot, és un problema d'ineficiència, de duplicitat i de corrupció. ¿O no le han contado a usted lo de la adjudicación del plan de carreteras de la Diputación de Valencia? Les isones que va a diseñar Alfonso Rus. El seu se lo habrán contado. O el Casi Melsa, en Valencia. Porque usted, yo me consta que es un municipalista y un defensor de la Diputación Provincial. Pero alguna cosa le habrán contado los diputados del PP. Y, por tanto, yo creo que deberían de llevar el listo. Nosaltres no creguem en la Diputació Provincial. Pensem que les Diputacions Provincials, la seva trajectòria, ha demostrat su ineficiència i, a més, el seu anacronisme. Pensem que n'hi ha que buscar fórmules de recolzament dels municipis. Jo ja sé que el 70% dels municipis de la Comunitat Valenciana, ho sé molt bé, ho sé dels temps de l'oposició, tenen menys de 1.000 habitants. Ho sé, però això se li pot donar solució des de la comarca. O se li pot donar solució des d'una altra via. De tota manera, és que n'hi ha que parlar en sèrio dels governs locals intermitjos. I això vol dir que n'hi ha que replantejar-se el règim local. N'hi ha que parlar d'àrees metropolitanes, perquè, clar, parlem de la problemàtica dels municipis xicotets, però parlem de la problemàtica dels municipis de l'àrea metropolitana, que vostès es començaren a fer plans d'acció territorial en matèria metropolitana i al final acabaren deixant-los tot empastrats i sense avançar. Jo crec que n'hi ha que parlarem del règim local en profunditat el dia que lleven a Rajoy de la Moncloa. I, a més, jo crec que podrem parlar també així de la llei de règim local valenciana. Jo crec que, de tota manera, n'hi ha, a més, quan se parla de model de diputació, que vostès parlen, de quin model? Del model de la diputació de José Joaquín Ripoll, en el cas Brugal, el de Carlos Fabra, set famílies, set generacions condemnat a la presó, el d'Alfonso Rus i Enrique Crespo, vicepresident, vostè també el coneix bé, de quin model de diputacions provincials parlem. Per tant, jo crec, mire, en aquest moment les tres diputacions provincials tenen al voltant de 4.000 funcionaris, gestionen 1.000 milions d'euros, gasten més de 100, al voltant de 180 milions d'euros en personal i, a més, el 70% del seu pressupost són transferències de l'Estat, el 70% del pressupost. La qual cosa la Generalitat podria gestionar perfectament. Nosaltres pensem que al Partit Socialista li va faltar valentia per aportar a terme la llei del 83. I aquest és el problema, que van fer una llei 283 que després no portaren a terme. I li va faltar valentia i nosaltres anem a intentar espentar per a que es desenvolupi aquesta llei 283. I anem a fer... Per això votaré en contra de la presa en consideració. I mire, he sentit, m'ha fet gràcia, sentir a la senyora Bonich dir tic-tac, tic-tac, no? Quan parlaven, m'ha paregut sentir abans, en altra intervenció, no? Ho he sentit mal? Doncs mire, ja m'he sentit mal la broma, però de tota manera, li vaig a dir, el model de govern provincial que vostès defensen és un govern, és un model sobredimensionat, és un model car, és un model ineficient, és un model escassament democràtic i, a més, està tristament lligat a la corrupció en aquesta Comunitat Valenciana. Votarem en contra de la presa en consideració. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Montiel. I per a fixar posició, en nom del grup...